Moltes gràcies. Josep. Bé, bona tarda. Com ha dit en Pep, estem ja a l'última presentació abans del break. Suposo que estem ja tots força cansats. Sort que en Dani ens ha alegrat amb aquesta presentació i crec... Sí, tu tiempo y nos has despertado a todos, o sea que muy bien. Gracias. Vamos a empezar y miraré de ser breve. L'índex que seguiré serà més o menys aquest. Primer, miraré de presentar què és l'Observatori, qui som, què fem, i després presentaré una de les experiències que s'han impulsat des de l'Observatori per treballar amb les escoles, que és el que n'hi diguem la Fira dels Escacs Educatius. Bé, aquesta ja veieu que me la puc passar ràpida, perquè és la mateixa... Sí, no se sent? És la mateixa transparència pràcticament que ens han passat ells, és a dir, ja pots passar la següent. El curs 2012-2013 es va signar aquest conveni amb el Departament d'Ensenyament, ara Educació, i la Federació d'Escacs i amb les universitats, la de Girona i Lleida, i posteriorment amb aquesta, amb la Rovira i Virgili. Per tant, aquí ja podem passar. Llavors, aquí el primer objectiu que vam tenir nosaltres va ser una colla de gent molt diversa i a més d'àmbits acadèmics molt diferents. Hi havia matemàtics, físics, economistes, psicòlegs, pedagogs. A poc a poc van entrar també mestres d'educació primària, de secundària i fins i tot estudiants de la Facultat d'Educació i Psicologia que tenim allà. Llavors érem un grup de persones que ja vam començar a treballar abans que signés aquest conveni. I llavors, fixeu-vos, 2 anys més tard, la Universitat de Girona va reconèixer la feina que estàvem fent i va crear una estructura de recerca, d'investigació, a vegades les paraules, sota el nom Observatori d'Escacs i Educació. El primer compromís amb el conveni va ser una mica comprovar que aquest programa d'escacs a l'escola que ens han presentat la Marta i en Josep d'alguna manera era útil i anava bé. Llavors vam començar, ja pots passar, els objectius, primer, perdoneu, sí. Ves-los passant un a un, però sí. El primer objectiu era, com us he dit, donar suport a aquest programa d'escacs a l'escola. El segon era vincular els escacs amb les escoles, de manera que poguessin desenvolupar aquest ensenyament integral dels nens i nenes. El tercer, fer recerca amb les nostres capacitats, perquè, clar, després de sentir en Dominici, realment no podem competir amb el projecte Castle, no tenim aquest finançament ni la gent. Però amb els nostres recursos, realment, fer la recerca que poguéssim per valorar com funcionava aquesta introducció d'aquest programa a les escoles. Visibilitzar i donar suport, això sí que també ens ha anat bé, a treballs de recerca, n'hem pogut ajudar tant de batxillerat com de grau com de màster. Llavors, això, i finalment, la nostra intenció, i això ens està costant, i ho hem anat fent, però costa, que és generar i potenciar l'ús i el coneixement didàctic dels escacs, sobretot a la Facultat d'Educació, que és on s'estan formant els futurs mestres. Hem fet diferents xerrades dins de la facultat amb els estudiants de magisteri, bàsicament, per... Encara no se sent, ara? Sí? I amb la formació permanent del professorat. Doncs va, és que això és antipàtic. Bé, aquesta transparència us l'he posat per si us fa goig. Aquesta és la web de l'Observatori. En aquesta web hi pengem tots els documents que fem, totes les sessions que fem, i per tant, si algú li fa goig, es pot posar per aquí, tot es pot baixar i podeu utilitzar el que us vingui de gust. Llavors, fixeu-vos aquí, i també passaré una mica per no allargar-me massa, per donar suport a la gent, als mestres i les mestres del programa, que ells ho han presentat també, la Marta i en Josep, una jornada. Què vol dir això? Doncs fem una jornada anual. Aquest any hem fet la 10a. Fixeu-vos, vam començar el 12, 13, 13, 14, els 10 anys. Llavors, amb aquestes jornades, aquí hi ha un dibuix perquè veieu una mica, l'estructura és anar presentant un ponent, una ponent, que ens faci una introducció general diferent cada una d'elles. Per exemple, el Leoncho García ens va acompanyar amb una ponència, com sempre, molt interessant.
Després vam anar recorrent també per conèixer què es feia en les diferents comunitats autònomes i vam portar a la Míriam Monreal de Saragossa, d'Aragó, vaja, també llavors la Lorena García, que també va sortir l'altre dia ahir, de Canàries, el Manuel Azuaga d'Andalusia, bé, fins a 10, no en puc anar citant tots. L'última persona que vam portar aquest any ha sigut la Maria Rodrigo, que és la presidenta de la Comissió Mujer i Ajedrez de la FEDA. Per tant, intentem fer aquest ventall i llavors ho complementem amb tallers i amb compartir experiències. Els docents, la veritat és que ens ho han demanat sempre i sempre hem mirat de fer-ho, perquè ens trobem, és durant tot un dia, la jornada, fem, que se'n diu avui dia el networking, podem xerrar entre nosaltres, compartir, i penso que realment aquesta jornada ajuda molt a mantenir aquest caliu que també ajuda a donar suport al programa. Va venir la pandèmia. Què fem? Què farem? No podrem fer la jornada. Llavors el que vam fer va ser muntar 4 sessions online. Clar, vam perdre la presencialitat, vam perdre aquest contacte, però vam aconseguir arribar a moltíssima més gent. Sobretot ho vam fer en llengua castellana, sobretot, i catalana s'hi va afegir molta gent de Sud-amèrica. Llavors, un altre avantatge que vam tenir dintre de perdre la presencialitat va ser poder comptar amb ponents estrangers de renom que no haguessin pogut amb els nostres recursos portar a casa. Per exemple, vam comptar amb l'Adriana Salazar, que sí que és totalment en primària una experta, amb en Juan Luis Jauregui Berri, que en matemàtiques a secundària té un currículum impressionant, l'Esteban Jaureguizar de l'Uruguai, que també es va parlar l'altre dia de l'Uruguai, el Sebastián Mira de Xile, combinat amb persones del nostre país. Aquestes 4 sessions van mantenir la flama aquest any de pandèmia que vam haver de viure. Passa el següent, sisplau. Llavors, què vam fer? Quins estudis hem fet? Aquests estudis estan tots penjats també en aquesta web, si a algú li interessa veure'ls. Evidentment, són estudis més modestos. El primer any que vam començar, hi havia 10 escoles al projecte. Doncs vàrem agafar aquestes 10 escoles i 2 escoles control i vam fer una prova pilot. Era molt breu perquè era molt curt el temps. Vam repetir l'experiència durant 2 anys, 2 anys, que són aquests anys del 12, 13, 14, 15, 16, el 13, 14, 14, 15, 2 anys seguits. I llavors fixeu-vos, ja hi havia 140 escoles al projecte. En vam seleccionar 25 a l'atzar i també vam seleccionar 25 escoles control, però no estar tan implicades en això, van quedar al final reduïdes a 15, que no van voler participar. I vam aprofitar també per fer unes enquestes als mestres que estan aquí. Els mestres, que ja està posat aquí perquè ho veieu, de seguida van detectar millora en habilitats matemàtiques, que ja ho veieu, s'ha dit per davant, per darrere i per tot arreu. No és com un clàssic ja, matemàtiques i escacs. Però, i això ens va a nosaltres agradar molt, ja van dir que milloraven molt habilitats d'integració, ajudar a integrar els nens a l'aula i de socialització. Passa la següent. Llavors, els principals resultats d'aquests estudis, que repeteixo, els vam publicar en revistes adreçades molt a mestres, la primera és la de Guix i la segona és Perspectiva Escolar, estan publicats aquí, i van fer un qüestionari ad hoc. I els principals resultats són, ara sí, en matemàtiques són, evidentment, fixeu-vos que és poca la mostra, no és molt respecte al que ens han dit, però coincidim amb el que ens va parlar Naix, el que ha parlat tothom aquí durant aquestes jornades. Millora en l'àmbit matemàtic. Amb què? Pensament lògic, domini numèric i operatiu, la visió espaial, resolució de problemes. Això ja hi estàvem força predisposats a creure'ns-ho. Però també en l'àmbit lingüístic. L'àmbit lingüístic, que també s'ha dit aquí, que hi havia millores, doncs sí, milloraven la comprensió literal del text. Jo, que ja he fet classe durant molts anys, moltes vegades no és que no sapiguessin fer els problemes, és que no en tenien l'enunciat. Llavors, si millora la comprensió del text, evidentment ajuda a millorar també la part mecànica de construcció. I, finalment, la part dels mestres que recollíem, doncs
a part de dir que estaven contents amb aquest projecte d'escacs a l'escola, que els hi era molt útil. Per què? Deien, els nens estan molt motivats, gaudeixen, estan molt més concentrats. I una cosa que jo penso que és molt, molt interessant, hi ha més ordre, hi ha més silenci, deia, ens quedem parats del silenci a l'aula. Però és que no només era l'aula mentre es feien escacs, sinó que això es transferia a altres aules. Deia, l'ordre no és només d'endreçar les peces, no? Quan van a fer educació física i tenen per allà tot escampat, també estan més ordenats. Per tant, això de transferir aquestes virtuts en altres matèries penso que és important. Bé, llavors, això ho vam passar al Departament d'Educació i bé, llavors ens hem centrat últimament, aquest ara ja està en fase de publicació, amb les funcions executives, que també han sortit, ara fa una estona, han sortit la millora en funcions executives. Bé, aquí fixeu-vos que la mostra és petita, però també n'han ensenyat d'altres amb mostres petitones. Per tant, són evidències que faltaria corroborar-les amb mostres molt més grans, però és complexa, perquè la necessites una escola que permeti. Bé, llavors teníem aquest treball que tenim fet, en aquesta escola funcionava un taller, tots els nens fan escacs a escola, tots, els controls i els d'intervenció, però fan uns tallers extres molt més intensius, fixeu-vos, de 3 hores setmanals durant 4 mesos, que hi ha una colla de nens que escolleixen fer-los, o els nens o els pares fan això. Paral·lelament l'escola fa tallers d'altres coses, fa taller de cuina, d'informàtica, de robòtica, i hi ha els altres nens. Llavors, què vam fer? Vàrem agafar els 20 nens que feien aquest taller d'escacs intensius i vàrem fer a l'atzar d'altres tallers fent que realment per això hi ha més nens que nenes, perquè també és un altre clàssic, en els d'escacs hi havia un 65% de nens, llavors vam recollir un 65% de nens i de nenes dels altres tallers que fessin el grup control. Molt bé, i ja està. Llavors vam mirar i què passa? Passa el següent. Vam utilitzar aquest qüestionari, el brief, que és un qüestionari que avalua la funció executiva, i amb els nens del grup d'intervenció aquest amb escacs intensius van millorar tots i cadascun dels ítems. Especialment ens vam quedar contents que milloraven la flexibilitat, que és l'adaptació i per tant la facilitació de l'aprenentatge, la memòria de treball, la planificació i l'organització. I fixeu-vos que els que estan més en negreta és els que tenien una millora més gran. Els més grans van ser la flexibilitat i l'índex de regulació emocional, que aquí també se n'ha parlat moltíssim. Per tant, mostra petita, evidentment estudis que no es poden elevar a la conclusió final, potser estadísticament significatius, això sí, d'acord? Però que coincidim amb resultats que s'han anat trobant amb altres estudis. I anar aportant evidència penso que és interessant. Els nens i nenes del grup control també milloraven, però no milloren ni en flexibilitat, ni en iniciativa, ni en planificació, ni en memòria de treball, és curiós. Llavors, en principi, sembla que aporta una altra vegada evidència de la importància d'introduir els escacs a l'escola amb nens i nenes. Endavant. Bé, i s'acaba aquí l'observatori, ara anem a l'altre. Només comentar, perquè aquí també s'ha parlat que hi ha hagut Erasmus, nosaltres vam participar junt amb el Chess Plus de London, que ha estat per aquí ara el John Foley, etc. I aquí vam fer tot un estudi, també està penjat a la web si el voleu. També hem col·laborat amb l'Uruguai en aquest projecte Estudios Interdisciplinarios de Ajedrez, que em va sortir, si passes un llibre, d'aquí. Clica. Ara, i en aquest llibre nosaltres hi tenim un capítol també on presentem els estudis i amb diferents congressos d'aquests virtuals en Mèxic, en l'Uruguai, etc. Ja està, l'observatori s'ha. I ara què us volia explicar nou? Doncs a part d'aquestes jornades que anem fent, hem fet també tallers, etc., se'ns va ocórrer l'any passat fer això que n'hi diguem, la jornada dels escacs educatius. Volíem sortir una mica de l'esquema típic de es troben escoles i juguen a escacs, que està molt bé, vull dir, també es fa, però volíem fer una cosa diferent. Llavors vàrem treballar amb 3 escoles, que estan aquí posades, l'escola FEDAC, l'escola del Pla i l'escola Migdia, i els hi vam demanar que ells treballessin a l'aula
un repte i llavors els posaríem en comú i la diferència és, fixeu-vos quants nenes i nenes que hi ha, que serien els mateixos nens i nenes que explicarien el repte a nens de l'altre col·legi, no els profes, els nens. Si passes la següent. Aquesta és la logística. Per no estar molta estona, però me fixaré una mica en... Fixeu-vos si la classe del FEDAC 1 i classe del FEDAC 2, què vol dir això? Va venir una classe d'aquest col·legi i es van partir en dos grups. Doncs el primer grup, el FEDAC 1, explicava el repte que ells havien treballat a l'aula aquí, a la classe 1 del migdia. I mentrestant, què feia el FEDAC 2? Doncs el FEDAC 2 rebia, explicat pels nens d'aquest cas del Pla, el repte que havien preparat els de l'escola del Pla. Enteneu la cosa? Bé, no vull estar estones aquí mirant això, però vull dir que tots, fixeu-vos aquí, tots els nens i nenes explicaven i rebien de tots els altres col·legis. I això, fixeu-vos l'esquema, en un matí. Hi va haver 3 rondes de 15 minuts cada una, teníem allà una mena de megàfon que tocava fort, ara s'acaba la ronda i ara anem a l'altra. Tots els nens portaven una polsareta per saber de quin grup eren, etc. Es canviaven ràpidament i anaven a fer el següent repte. Vam deixar-los per esmorzar un trosset i allà a 1:15 ja van poder anar cap a les seves escoles a dinar, perquè esclar es van desplaçar per venir a fer això. Us asseguro que va ser una experiència molt, molt interessant. Es van fer un total de 6 reptes i us n'explicaré 3 breument, perquè veieu de què anaven. Evidentment, en Dani ens ha explicat coses semblants, però perquè veieu una mica què es va arribar a fer. Passa'm el següent. Bé, un era, fixeu-vos, taller de lògica, molt senzill, però interessant. Els nens abans havien hagut de pensar, això que hi ha aquí, quantes peces posarem, com ho direm, quines normes posarem. Tot aquest treball fet a l'aula i practicat amb ells és el que llavors feien. Fixeu-vos, aquí van els nens i nenes jugant. Passa la següent. Per exemple, aquest era un dels problemes de lògica que havien treballat. Quantes peces posarem? Un cavall, 2 torres, una dama, un alfil i 2 peons. I com ho farem? I ara és com aquests típics jocs que s'han de descobrir les normes. Doncs col·locarem les peces en línia, els peons estaran més allunyats, la dama està de 5, etc. I estaven els nens, heu vist que hi havia com quadradets petitets allà, els materials els portaven els nens fets a l'escola. Nosaltres proporcionàvem les taules, els taulers grans i les peces, però si ells tenien materials, en aquest cas taulers petits, perquè poguessin anar fent, doncs ho portaven ells. Si passes la següent, aquest era el resultat. Fixeu-vos, la dama està de 5, el cavall. És senzill, però era divertit veure'ls, perquè esclar, s'havien d'aclarir ells. Si passes al següent, aquest és un. L'altre, aquí hi ha un calendari. Durant 7 setmanes a classe preparaven. Primer pensar què farem, pluja d'idees, discutir-ho. Llavors anar-ho consolidant, provar-ho, etc. I en aquest cas, què s'ha de fer? Un que també ja el fa moltes vegades, segur que l'heu fet a classe molts de vosaltres, formar una paraula jugant amb les peces. Però també hi ha una normativa, ha de ser amb 12 moviments. Les peces tots han de fer els seus moviments, menys el peó que només anava endavant, etc. Quan caus a sobre agafes la paraula. Doncs bé, si tires endavant, aquí comença. Fixeu-vos que hi ha 2 ens, doncs primer s'agafa aquesta primera E, i a les 2 ens aquesta d'aquí és la que agafen primer amb el peó. I doncs van fent, ja tenen una E, van fent, aquí s'havia de fer la paraula Espanya. Llavors si passes la següent, ja estan, veieu aquí els nens, aquest era el material que ells portaven, i ja tenien les lletres posades, l'anaven posant, i havien de recollir. Aquesta vegada ja estem aquí amb l'Espanya, només falta l'A, i l'agafem i ja està, d'acord? Aquest era el segon. I el tercer que us volia comentar era aquest, que també és un clàssic, quants quadrets hi ha en un tauler d'escacs. Aquest, per exemple, Juan Luis Caurri-Ibert ja ens ho havia explicat d'una altra manera, però aquesta manera que van treballar a l'aula, jo la vaig trobar molt maca. Fixeu-vos què passa,
hi ha tota una etapa deductiva, que te diuen, vinga, hi ha un quadret, a veure si puc fer això vermell, que no ho veig així. Si en tens només un de quadret, n'hi ha un, no n'hi ha més. Si tens un 2x2, què hi ha? Hi ha 4 quadradets d'un i un quadradet d'això. 4 quadradets d'un i un de 4. 4 més 1 fa 5 quadres. Hi ha 5 quadrats. Si tens de 3x3, què hi ha? Doncs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, no? 9 individuals, llavors quants n'hi ha? De 2 en 2 n'hi ha 1, 2, 3, 4, i finalment de 3x3 n'hi ha 1. Què ens està sortint? Ens està sortint 1. Aquí ens ha sortit 4. Aquí ens ha sortit 9. Aquí 4x4 podríem anar seguint 16. Què són aquests números? 1, 4, 9, 16. Són els quadrats. Sí? És ben senzill i ben maco, ben deductiu. Si passes al següent dius, vale, doncs ja està. Tinc un tauler de 8x8, doncs vaig fent, no? 1, 4, 9, 16, 25, 36, 64, 204. Hi ha 204. Però ara puc induir. Dic, ai, si tingués un quadrat d'igual files de columnes de 10x10 o de 100%, cap problema. Sí? Per tant, és una manera, els nens, no és senzill entendre això, per nens petits, doncs jo vaig trobar aquest, o vaig trobar molt, molt original la manera de plantejar-ho tan senzilla, tan fàcil. Bé, aquí hi ha els nens i nenes aquí contents i jugant, i em penso que ja queda l'última, i m'ajusto el temps. Els vam preguntar llavors què els havia semblat. Hi havia moltes preguntes, però us he escollit aquesta, que diu, bé, què és el que més t'ha agradat de la jornada? I què és? Doncs claríssim, poder explicar jo els jocs, no el mestre, jo. Diu que vinguessin altres escoles i veure com es trencaven el cap complint el meu repte. És el que els dic, soc jo i tal. Quan jo explicava als altres nens i nenes el repte, jugar a escacs i trobar-me amics d'altres escoles que coincidim a bàsquet. Hi havia 2 escoles que eren molt properes, llavors devia haver una certa rivalitat. I el que més m'ha agradat ha sigut quan jo he explicat el taller. Per tant, això ens va animar molt a seguir i volem tornar-ho a fer. Aquest any hi tornarem. És important el treball que fan a les escoles i els motiva el fet d'haver-ho de posar llavors en solfa. I moltes gràcies per haver-me escoltat.